Més de 900 al·lots i al·lotes del Col·legi CIDE i els seus familiars i amics han estat protagonistes de la Unió en Transport, Companyonia i Solidaritat. Des dels que tenien 3 anys cap endavant, tots esperaven ja un dia especial per a la família del CIDE. És una jornada de germanor, eh? Aglutinem les famílies, alumnes, amics, eh? I professors i treballadors de l'escola per gaudir d'un dia saludable. Vamos a hacer una carrera con todos mis amigos y todos los participantes. Pues avui és el primer any que venim, perquè en Lluc fa 3 anys i res, hem hagut a córrer i a passar-ho bé. Van anar a Xide i no m'agrada molt el suport. I ho feim sempre en família. Vull participar en aquesta carrera i m'agrada molt córrer. La cursa cooperativa també vol ser un punt d'ajuda per a aquells que es troben als camps de refugiats de Grècia. Impactat, impressionat, supercontent i molt agraït en nom de la gent que l'està passant malament, tota aquesta gent refugiada, que s'organitzin actes com aquests, no tenim paraules. Tot i ser una prova amistosa i que el més important és participar, a tothom li agrada guanyar i fins i tot hem vist qualque arribada ben ajustada. Al final, però, tothom n'ha sortit guanyador amb ametlletes, una medalla i un somriure com a recompenses per formar part d'una jornada solidària.